Lanza del Bastos, que va ser un pacifista en la seva època, als anys 50-60, i que va crear una entitat que es deia Amics de l'Arca, i que va ser una persona que va lluitar molt pels drets humans i per la pau arreu del món. Va ser un lluitador no violent contra les injustícies d'aquells temps a França, camp de concentració d'argelins durant la guerra d'Argèlia, va combatre l'energia nuclear, tant el nuclear civil com el nuclear militar, va lluitar per l'objecció de consciència a França i també a Espanya. La veritat, diu l'home intel·ligent, és la suma més gran de nocions exactes sobre el més gran nombre possible de les coses. Gandhi, grande âme. Heureux le doux dans les yeux enfin. Vencedor de mort castigant allò que estima. Vencedor del món i vencedor sobre si mateix. Vencedor amb el cor obert i les mans... Va predicar la no violència a Europa Occidental i després per tot el món, i amb les comunitats de l'Arca que va fundar va demostrar que aquesta no violència es podia dur a la pràctica en societats petites i que això funcionava. Gràcies, Montserrat.